I parlem ara de falles. El nostre particular recorregut per la ruta fallera ens du avui fins a Alzira. Ahir el taller de Julio Monterrubio s'ultima en estos moments el que serà el monument més car de les falles de 2009. Allí està en directe Majo Escuder. Majo, bon dia. De quin pressupost estem parlant? Estem parlant de la falla més cara de la història. 900.000 euros és el que costarà enguany la falla de Nou Campanar. És just el doble del que costa la de Convent Jerusalem, que és la que li seguís directament en este peculiar rànquing de pressupostos. Però no només estem parlant de la falla més cara de la història, també de la més alta, per a que es facin una idea. Ixa figura d'ahir forma part de l'eix central de la falla. Bé, quan la tinguem al carrer estarà aproximadament a 30 metres d'altura, però és que a més la falla tindrà 40 metres d'ample. És una falla monumental en tots els aspectes. De fet, ens comentava Julio Monterrubio que, per a que es facin una idea de mitjana, les falles d'especial solen tindre entre 30 i 40 ninots de xicotets dimensions, com el que tenim així darrere. Bé, en el cas d'esta falla de Nou Campanar, estem parlant de 120 d'estos ninots. En definitiva, una falla que, òbviament, suposa un esforç de treball també monumental. De fet, porten 2 anys treballant perquè el monument estiga al carrer el pròxim mes de març. De fet, ens comentava Julio Monterrubio que en tan sols uns dies, el pròxim dissabte, començaran a eixir les figures més grans al carrer. Nou Campanar s'ultima ja al taller de Julio Monterrubio. Són les últimes faenes de pintura d'este macromonument que gira al voltant del món de la moda. Un any més serà la falla més cara, més gran i més alta de la història. Costa 900.000 euros i fa 30 metres d'alt per 40 d'ample, amb figures estilitzades que toquen el cel i remats impossibles. La falla Nou Campanar serà de nou una falla de rècord, tant pel seu pressupost com per les seues dimensions. L'artista ja ho té tot preparat per al que serà, sens dubte, un muntatge d'altura. Es una falla bastante atrevida, porque hay un centro muy estrecho y arriba se abre muchísimo. I la segona més cara, amb 450.000 euros, és Convent de Jerusalem. És el 9è any que l'artista López Albert es fa el monument. De tall clàssic, Falles.som és un homenatge a la festa. Una falla molt pensada psicològicament per a agradar a tot el món, a tots els sectors. I la falla del Pilar és la tercera més cara d'enguany, amb 240.000 euros. L'artista José Lafarga s'estrena en especial amb este passeig per l'òpera. Més que un risc, és una alegria poder plantar al Pilar i una càrrega amb grandíssima responsabilitat que això comporta. Falles de vertigen que molt prompte començaran a prendre els carrers.